En Torrent, una part fonamental de la festa és la música. Els concerts sempre són un dels atractius de la festa i una de les vessants que més interès i expectació desperta, sobretot de cara a la gent jove. Un dels festivals ja més reconeguts d'estos dies de festa és el Rockechat. El Parc Central es transforma en un autèntic recinte per a concerts on la bona música, el bon ambient i la festa impera en cada racó. Gent hi ha de Torrent i d'altres pobles que venen per a veure què depara cada any el Rockechat de Torrent. En la primera jornada de Rockechat es van donar cita a La Raïz, La Pegatina, Bongo Botraco, Grobets, Tonirito Leré i La Bona Band i Eternos Rivales. Pues para ser la primera vez me está pareciendo impresionante porque hay buen ambiente, buen escenario y buena música. Y pues los grupos y todo eso muy bien. Y encima gratis y todo eso, ¿qué más se puede desear? No se puede pedir más. Clar, ¿qué més es pot demanar? Concerts gratuïts en un escenari de luxe. Els que també estaran, com no, encantats en esta iniciativa són els propis grups musicals, ja que per a ells és una bona oportunitat. Esta plataforma permet aunar en un mateix concert grups locals amb altres formacions més reconegudes. Pues mira, crec que el Rockechat és una bona plataforma per a llançar a nous grups que són de rock and roll, que són de pop, el grup de Eternos Rivales, y unos años que están por ahí comenzando. Que nos parece muy bien, la verdad, pensamos que es una forma de fomentar grupos en valenciano y la verdad es que nos gusta mucho el ambiente y eso. Ha venido bastante gente, es una forma, pues eso, de potenciar el valenciano, también grupos en... Además de en valenciano, también grupos en castellano, pero por lo menos de forma gratuita, incentivar un poco a la gente, sobre todo en época de crisis, o sea que, nada, muy bien, muy buen ambiente. El recinte estaba ple y la gent encantada. Me encanta molto, molto. Me encanta la música rock, ¿sabes? Fabuloso, deben hacerlo más a menudo. Pues ya que aprofitar estas dos jornadas de Rockechat que Torrent siempre nos dona la oportunidad de viure en les seues festes patronals. En la segona jornada, Gritando en Silencio, Boicot, Los de Marras, Fox River, Los Tuercas i No Regrets foren els nous atractius. Encara que, clar, cadascú té les seues preferències. Lo seguimos bastante allí donde van y pasamos buenos momentos. A ver, La Pegatina, La Raíz y Bongo Botraco. No Regrets. A Los de Marras y a Boicot. Está muy bien, es un festival que viene muy bien a estas fechas. Sí, pero a veure a Boicot y a los demás, que también somos famosos. Pero yo creo que siempre a ir también más vindre y está muy bien, la peña, se asunta mucha gente y está súper bien. Y la verdad es que me agrada mucho y recomiendo a la gente que venga a veure porque merece la pena. Molts són els que es queden sorpresos del que troben al Rockechat. Concerts gratuïts, bona música, bon ambient, bona organització, muntatge... Me parece que está muy bien montado, sí. Además me han dicho que lo paga el ayuntamiento y tal, y me parece muy grande la época en la que estamos. La verdad que es una iniciativa fantástica, ¿no? Sobre todo en los tiempos que corren, pues un festival de rock gratuito no es algo que pasa todos los días. Y bueno, con bandas que tocan bien, la verdad. O sea que me parece una buena iniciativa y espero que siga y que muchos tomen nota de esto. Para lo bien montado que está y todo, y siendo gratis, está muy bien, la verdad que muy bien. Bueno, que yo he venido a ver el festival, que yo soy de ver los festivales y me he enterado que viene esta gente, bueno, todo, y me he animado desde Jaén que vengo. El Rockechat tancaba en guany un cicle de 10 anys d'actuacions amb un bon cartell. Durant estos dos dies de festival han passat pel Parc Central aproximadament unes 30.000 persones. Però fora del Rockechat també hi ha altres opcions musicals, altres estils.
perquè les festes de Torrent volen arribar a totes les edats i tots els perfils de gent. Dissabte 28 de juliol hi havia una cita important a Torrent. El Pescau i Rubén Pozo també visitaren el Parc Central per deixar la seva millor música. Foren ben rebuts i les actuacions tot un èxit. A nivell musical, el programa festiu el va tancar Pastora Soler a la plaça de la Llibertat. L'Agulla d'Or a unes festes que han apostat per la variada oferta per a tots els gustos. Por invitarme a pasar esta noche con vosotros en esta tierra valenciana, en esta Valencia que tanto me apoya desde que empecé, es una tierra especial siempre para mí. Y por eso para mí es un honor estar compartiendo esta noche con vosotros. Yo voy a cantar, como siempre, un poquito de todo, porque si no, yo no me quedo a gusto. Y quiero que cantemos, que riamos, que bailemos esta noche. Però als concerts i als actes de moros i cristians, Torrent també ha de sumar a la seva festa els actes dedicats als seus patrons, Abdon i Senén, els sants de la pedra. La missa i la processó a estos sants, als qui els llauradors invocaven perquè no pedregara, posa el punt final a unes intenses festes que a més d'un li agradaria tornar a repetir. Sincerament, en ganes, m'agradaria poder seguir una setmana més i més que tot perquè al veure com ha sigut tot bé, la participació de la gent com està en el carrer, jo crec que són molt positives i la gent està pues, també molt agraïda i amb moltes ganes de veure que els seus diners al fin i al cap pues, que han estat invertits en menys quantitat però també passant-ho molt bé. Esta processó és una de les més concorrides de Torrent, segurament perquè en ella participen totes les representants festives de la ciutat, fins i tot les filades i comparses de moros i cristians. Avui estem celebrant la processó dels Sants Patrons, i en quant a valoració de les festes, pues jo crec que han sigut unes festes impressionants per la fila. Ha sigut tot molt millor de lo que s'esperàvem. El resultat ha sigut molt espectacular, tant, sobretot ahir de la baixada. Hem rebut l'enhorabona de moltes filades comparses com de gent del públic.
Y la verdad es que estem molt contents del resultat de les festes. És perquè la festa de molts cristians està enllaçada directament en la festa local, que és el Sant de la Pedra Abdoni Senen. Entonces, pues es un acte de importancia molt relevant para los monos y cristianos porque, bueno, pues prácticamente tornem a fer un altre desfile en solemnitat y en música acorde a la professora y, bueno, la veritat és que ha sigut impressionant l'afluència de gent. Després de la missa, totes les entitats locals i veïns de Torrent que vulgueren acompanyar els sants formaren la processó i, acompanyats de música i ball, recorregueren els principals carrers del poble. Però sense dubte que els principals protagonistes d'este recorregut són els clavaris dels Sants de la Pedra, que s'encarregaren d'organitzar este acte i, per tant, tancar les festes de Torrent. Pues esta esperada estem celebrant ja el final de festes, acabant en la provessó, en honor als sants patrons, com a sants patrons que són de les festes de Torrent, i per finalitzar les festes tanquem en la provessó, que la farem per el recorregut del casc antic de Torrent, finalitzant així cantarem els gotxos, s'enamoraran els de l'any que ve, i anirem al castell que tancarà ja les festes patronals de Torrent. Han sigut unes festes participatives, sense cap conflicte, variades. Un treball que ha resultat exitós i que la majoria de festers han valorat d'una forma molt positiva. Bueno, pues estem a esta vesprada, bueno, vesprada nit ja, així la professora de Sants Patrons. Són les festes patronals del nostre poble de Torrent i, bueno, pues avui s'acaba, no? Finalitza en esta professora i ens estem acompanyant-los, no? I, bueno, pues molt contentes. Amb nosaltres també ja, pues, bueno, és l'última professora que farem com a Fires Majors de Torrent, o sea que també doblement emotiu i, bueno, pues molt contentes, no?, de poder estar així. És l'acte de la professora de Sants de Torrent, els patrons. Bueno, és orgull per a mi estar així perquè he representat a un poble en guany i estar així pues, ja s'està acabant i pues, és un acte més. Perquè són els santos patrons, el patró de Torrent, i és una festa molt important i hem fet una xicoteta mitja i ara farem una provessó pels carrers de Torrent i bé, és important perquè estem totes les entitats, els falleres, la musa de la música, la reina de l'encontre, i és una oportunitat per a celebrar la festa de Torrent i de tornar a reunir-nos totes les entitats. La veritat és que és una professió molt vistosa i jo crec que n'hi ha un punt el més bonic, no? Que és quan ja eix del carrer de Sants Patrons, ja baixa per el carrer del Convent i és el moment en què ja pues, veiem totes les, pues, bueno, tantes moros, cristians, la reina de l'encontre, la fallera major, la música. És al final del cap una professó on participa tot Torrent i en totes les seues activitats, no? Per tant, crec que és, pues, bueno, aquest punt de Torrent des de 8:30 de juliol on tot Torrent està volcat així. Ja portem els anys venint, però com veient tot des de fora. Este any que ja ha sigut com a clavari major des de dins, molt cansat, molta calor ens ha fet i, clar, això després de tant de dies de festes, perquè tots són festes del poble i tal, se fa llarg i pesat, però bueno, val la pena només per veure les cares dels nostres companys i del resto del poble. Ara Torrent ja pot descansar tranquil. Acaben les festes i comença el mes d'agost. Alguns aniran de vacances, altres es quedaran. I molts ja començaran a pensar i a treballar per organitzar les pròximes festes.